primer de tot. Moltíssimes gràcies. Gran resultat avui. Explica'ns una mica, primeres sensacions, com esteu, què tal la nit? Doncs de molta alegria i d'haver fet història a Molins de Rei per haver assolit uns resultats que no havíem assolit mai, arribar a 9 regidors, créixer 2 regidors, arribar pràcticament al 35% dels vots emesos, és signe de confiança revalidada, és signe d'haver aprovat doncs, el que hem fet, la dinàmica que hem portat, la feina, la dedicació, també la passió i sobretot els projectes i el model que parlàvem i hem treballat per Molins de Rei. Per tant, molta alegria amb aquesta sensació, insisteixo, d'estar fent història, d'haver fet el millor resultat que mai hem tingut a Molins de Rei i, per tant, donar agraïment immens als 3.900 molinencs i molinenques que han donat de nou el seu suport al nostre equip i d'un agraïment immens també a tot l'equip que ha fet possible tot això, perquè això va d'equips i això va de un conjunt de persones que s'han abocat, han treballat amb tota la intensitat possible aquests dies. Molt bé, i a partir de demà què? Què esperes a partir de demà? La coherència que nosaltres sempre hem dit, i per tant nosaltres, si en els debats electorals deien que volíem estendre la mà a totes les forces polítiques, això és el que hem començat a fer avui i el que continuarem fent demà. Creiem que ara s'ha de tenir i s'ha de treballar la millor proposta i el millor acord i la millor majoria per continuar impulsant la transformació de Molins de Rei i, per tant, continuar treballant el projecte que ha quedat revalidat de forma majoritària pel conjunt de molins i molenques. Per tant, mà estesa a tots els partits polítics que interpretin també aquesta voluntat de continuar transformant Molins, de continuar impulsant la millora de Molins de Rei. Molt bé.